Hola a tots, soc Víctor de Sonaos de Crevillent. Avui comencem una sèrie nova de tocant a l'antiga, instruments tradicionals. Avui començarem amb la pandereta. La pandereta és un d'aquests instruments a voltes denostat, que en els grups es dona... Tu no saps què fer? Doncs ja, tu agarra la pandereta i toca, fes el que puguis. No, la pandereta té la seva tècnica, té els seus tocs, i pot arribar a ser molt complicat, molt complicat. Per això hem decidit també incloure-la dins d'aquestes sèries de vídeos. Per això anem a començar. Començarem molt bàsic, com sempre, començarem molt bàsicament en les tècniques i els tocs bàsics necessaris per a tenir una bona base per a després poder anar avançant. Lo primer de tot seria, bueno, la pandereta és, ja veus, un arc, dic, un aro de fusta en les seues xapes i una pell natural. Per al manteniment i per a que soni bé aquesta pell se li posa cera d'abella. Cera de vela, no? Una vela d'estes de la llum, se li posa cera. S'agarra un trosset, així, xicotiu. Jo no li poso cara, no vos puc fer la demostració perquè ja em porta bastant i no vull posar-li més. Un trosset menuïu i se li va fent cercles o així anem posant-li, restregant-la, per a que faci una capa per damunt de la pell. Això luego facilita els tocs i també protegeix un poc més la pell. Hi ha gent que diu té que ser cera d'abella, té que ser cera d'una vela de color d'estes blanques, l'altra no sé què. També hi ha gent que diu se li té que fer en círculs en el sentit dels avions del rellotge, altres en sentit antihorari, al través, a dalt a baix. Jo vos recomano que proveu en diverses opcions, experimenteu i el que més vos convinga, el que més vos satisfaga, vos quedeu en això i ja està, no té més secret que això. Jo utilitzo cera normal d'una vela d'estes de la llum normals i corrent, talla un tros, un taco i sempre li veig una funda i quan necessite li pego una passadeta. A voltes se la pegue en sentit les agulles del rellotge, altres al revés, una altra volta al revés. No té diferència, no sé què vos dir. Lo que sí, la tècnica bàsica. Començarem en el repic. El repic, bueno, perdó, abans, la forma d'agarrar-la. Veieu que totes les panderetes tenen un forat, aquí, un forat que atravessa. Se suposa que és per posar, per clavar el polze ahí, perquè no moleste molt. Bueno, jo mai l'he clavat per ahí el dit. El que sí que faig és la mà, una postura normal, deixo damunt una pandereta i l'agarre. La tinc ahí i per aquí per davant. Sí que és important en els dits no tocar la pell, perquè això li sacaria sonoritat. Els col·loquem per lo que és la fusta, l'art de la fusta. Això en quant a subjecció. Ens la col·loquem aquí, una postura natural, no forçat, no ens la posem aquí, no ens la apoyem en el cos, no la tenim allà davant, ni... És una forma, la forma natural quan estem és esta, no? Tenim els braços aquí. Pues exactament igual en la pandereta. La posem aquí, en la part de la meitat del cos cap allà. Si som més esquerrans, tocarem en la mà esquerra, serà el nostre del repic, exactament igual, a aquesta part del cos. En el meu cas, jo soc dret, toco aquí. Això és la postura. El primer toc que anem a fer, la primera tècnica és la del repic. El repic és això.
és fer repicar, fer vibrar la pell de la pandereta. Ara no vol sonar, ahí. Això és el repic. Com s'aconsegueix? Bé, jo ho faig, hi ha moltes formes diferents, hi ha gent que ho fa en el dit polze anant cap arrere, a mi no m'eix, no ho he provat mai tampoc. Hi ha gent que ho fa en el primer dit, gent que ho fa en este, bueno, nosaltres ho fem en el dit del mig i passem, no sé si se veu bé, és això, passar ahí, passar el dit. Com s'aconsegueix el repic? És una suma de la pressió que fem en la mà esquerra cap allà, perquè aquesta mà exerceix una pressió i el dit mig fa una altra pressió al revés. Els dos se complementen i aconseguim que la pandereta se quedi centrat. Hay que provar molt. Posem el dit i hem d'anar a passar. A voltes sonarà, a voltes ens farà això, a altres voltes no sonarà res. Hem d'anar provant i provant. Té que ser una pressió justa. No és molta pressió, perquè si no, no sona, i tampoc és molt poca, perquè si no, tampoc sonaria suficientment. Això és una cosa que hem d'anar provant i provant. La mà ha d'estar, no és perpendicular, perquè si no acabaríem en la ungla plena de cera, la cera que l'hem posat. Si després d'una sessió de pràctica tenim l'ungla del dit plena de cera, és que no estem col·locant bé el dit. Se fa en la yema del dit. No és ni la yema ni la punta, és aquesta secció que tenim aquí. Aquesta és la que s'encarrega de fer el repic. No hem de posar la mà totalment perpendicular ni tampoc plana, perquè si no estaríem intentant fer el repic en la yema del dit i això tampoc funciona. Així tampoc va. Ni perpendicular ni plana. Hem de trobar l'angle que podria ser aproximat als 45-50 graus, ja ens posem tècnics, d'inclinació de la mà respecte al patxe de la pandereta. Aquesta inclinació del dit és la que ens permetrà fer el repic. Però ja us dic, això és una cosa de pràctica, pràctica i pràctica. Una volta hem aconseguit el repic, que ens és ja d'una forma sòlida i contínua, el repic, el repic sol no s'utilitza, sempre s'utilitza amb un final del dit polze. Sempre passem el dit i acabem en el polze. Aquesta seria la forma de rematar un repic. Això és el primer que hem d'aconseguir. Ens podem tirar mitja hora, ens podem tirar 3 dies, però té igual, això és el bàsic. Una volta això ens ha eixit, ja tenim bona part del camí feta per a poder avançar fàcilment sense complicar-nos molt la vida. Per això, primera cosa que hem de fer és aconseguir un repic estable i sempre en el remat del dit. No sé molt bé com se veurà en la càmera, aquí, és això. No hem d'acabar, pum, al límit de l'arc, no, acaba més o menys per ahí. Quan hem aconseguit això, ja tenim molt de treball fet, adelantat. Aquest és el primer toc, el del repic. I ja després, un altre molt senzill, en les puntes dels dits,
I ho faig en estos 4 dits. Ahí. ¿Vale? Tenim un toc, el del repic, i luego l'altre, el del golp. Això són els 2 tocs principals. Repic i golp. Repic i golp. Val? Practiqueu això i ja a poc anirem, com sempre, a poc anirem posant més exercicis, més tocs, més tècniques i més vídeos. Gràcies.